Darrerament sent molt una frase que m'atreu sa vida per de dins. Mallorca sense turisme no seria res. Res. Com si abans de l'any 1980 això fos un desert amb 4 figueres i una cabra deprimida. Perdona? Mallorca ha tingut cultura, indústria, història i vida des d'abans que el primer alemany descobrís Magalluf i pensàs que això era Cancún però amb una paella congelada. Gràcies al turisme teniu tot feina. Sí, i gràcies al turisme també tenim pisos a 1.500 euros, voreres desaparegudes i camins rurals amb més cotxos que s'havia de cintura en hora punta. Per sol. El turisme no és dolent, però tampoc és Déu. No ha creat Mallorca. Mallorca és una marca, és una illa, una casa, una terra. I a banda de llogar-la a 7 milions de persones cada estiu, tal vegada hauríem de recordar qui cons hi viu aquí de dins, m'entens? Qui paga els impostos? Sense turisme no seríeu res. Ja. I tu, sense Google Maps, no sabries ni arribar a casa teu predí. I encara així acabaries aparcant una finca de vinyes pensant que és un pàrquing municipal. Bé, això ja ara últimament els horts de tarongers s'han convertit en pàrquings. Mallorca no és un resort, és una illa amb gent que s'aixeca cada dematí per anar a fer feina, que encara viu en el poble on va néixer i que ha vist com li transformaven el barri en una postal per influències, en calçons fluixos i en cervells encara més fluixos. Així que la pròxima vegada que sentiu Mallorca sense turisme no seria res, respirau, reis, i contestau. I tu sense Mallorca series a Benidorm. Mallorca no és un souvenir, és que nostre. Mallorca és això.